Com bé hem dit, sometem avui a votació, i tal com disposava la proposta de dictamen de l'última Comissió d'Urbanisme, l'aprovació del Pla de Participació Pública i Submissió d'Informació Pública del Pla Especial de la Marjal i de l'Alqueria del Duc. Bé, nosaltres, com ja hem manifestat en moltíssimes ocasions, el nostre grup del bloc Compromís estem totalment en contra del plantejament d'aquest pla especial que ve acompanyat no sols de tot allò que ha dit el senyor Abad, sinó també de la instal·lació, que és el que fonamenta aquest pla especial, d'un camp de golf a la zona de la Marjal. I estem totalment en contra, i així ho hem dit i ho hem deixat clar en moltíssimes ocasions, perquè entenem que no és viable aquest camp de golf des del punt de vista legal de cap de les maneres. Este govern del Partit Popular no pot estar plantejant una infraestructura d'aquestes característiques en una zona qualificada com a sòl no urbanitzable protegit, tal com figura al Pla General d'Ordenació Urbana, un espai que a més està inclòs en terrenys dins d'una zona humida declarada com a zona d'especial protecció de les aus i lloc d'interès comunitari, a més que està integrada, senyor Abad, dins de la xarxa Natura 2000 i que pareix que vostès obliden i obvien de totes. Perquè continuar per aquest camí, nosaltres ja ho hem dit i continuem insistint en la mateixa línia en què si vostès continuen plantejant la ubicació d'aquest camp de golf dins d'aquest pla especial d'usos de la Marjal, el nostre grup ja va anunciar en el seu moment i continuem fent-ho que acudirem jurídicament on calga per tal d'evitar aquesta barbàrie ecològica que vostès plantegen. Però això no és el que li donem suport avui. El que li donem suport avui i el que és el més important és que anem a aprovar el Pla de Participació Pública i Informació Pública, una ferramenta útil i imprescindible, a més de necessària i obligatòria, per a la implicació i la corresponsabilitat de la societat en la gestió i la planificació del seu paisatge. Un pla que entre els seus objectius, si no tinc mal entès, arreplega aspectes tan importants i necessaris com fer accessible als ciutadans la informació rellevant sobre l'estudi d'integració paisatgística del que parlem, informar les persones interessades del dret que tenen a participar d'aquest procés i de quina manera ho han de fer, de reconèixer el dret de qualsevol persona interessada a formular observacions i comentaris en les fases inicials en les quals ens trobem del procediment, on estan obertes totes les opcions, obtindre informació útil d'aquest públic interessat o identificar els valors atribuïts al paisatge pels diferents agents socials. Un pas, que torna a repetir, de participació pública, d'informació pública, que el nostre grup del bloc Compromís entenem, torna a dir, vital, obligatori i necessari abans de continuar amb el procés que vostès plantegen de pla especial de la Marjal amb la inclusió del projecte de camp de golf i que ens permetrà, tant al nostre grup com a totes aquestes persones interessades, presentar les al·legacions oportunes per poder impedir la instal·lació d'aquest camp de golf en sòl protegit. És en aquest sentit, i són aquests els motius que han dut al nostre grup i que ens duen al nostre grup a abstindre's en aquest punt. Moltes gràcies. Gràcies.